Coneixes ja el teu policia de barri? Començarà a recórrer els teus carrers per ajudar a que junts visquem i convisquem en un barri millor. Coneix els problemes i vigila que es respecti el que és de tots. No, no pots fer pintades vandàliques. Has de recollir els excrements de la teva mascota i, per favor, no llencis el fems fora del contenidor i de la paperera. El policia de barri ajuda a resoldre conflictes i pren nota de tot el que es necessita millorar. Que com es fa tot això? Doncs coneixent els veïns i veïnes, els comerciants, a les associacions del barri, de gent gran, clubs esportius, el policia de barri forma part del barri. Al teu costat.